Des de la nostra federació valorem molt positivament aquest congrés. Pensem que la unitat que s'ha forjat durant aquests anys és molt positiva. S'ha treballat, s'ha fet molta feina i en aquest congrés doncs, evidentment s'està també fent molta feina a través de les comissions i la nostra esperança és que del congrés surti i es reforci aquesta unitat i puguem seguir treballant tots plegats juntament. Nosaltres, des de la visió d'una federació petita, pensem que els reptes continuen sent el territori. A nivell de JCC s'ha treballat al territori, però encara cal treballar més al territori, donar més suport a les federacions petites i del territori, que és realment on podem trobar més gent, més nova gent, el món rural, etc. I per tant pensem que aquest és un dels punts importants i després també el tema comunicatiu, fer xarxa entre els electes i entre els militants i simpatitzants i crear espais de debats comuns que ens ajudin a millorar com a organització.